Ets un noi o una noia fitness? T'agrada entrenar al gimnàs i posar-te en forma? Doncs aquest vídeo t'interessa. Parlarem de com utilitzar correctament la nostra llengua quan entrenem al gimnàs. I et preguntaràs, quina és la teva llengua d'entrenament quan estàs fent exercici? Doncs molt fàcil. És aquella llengua amb la qual comptes les repeticions. 1, 2, 3, 7, 99, 100. Si quan entrenes ho fas en català, aquest vídeo està pensat per tu. Posar-te fort no és fàcil, i encara menys fer-ho en la nostra llengua. El món del fitness és majoritàriament anglòfil. Com ja se sap, un gran nombre de màquines, d'exercicis i d'estris d'entrenament reben noms que provenen de l'anglès. I per tant, en català es converteixen en préstecs o manlleus, és a dir, paraules que utilitzem d'una altra llengua per suplir un buit lèxic o de vocabulari. Però realment és així? En català no tenim paraules pròpies que ens serveixin? Per posar un exemple, sabries com es diuen aquests dos estris d'entrenament de manera correcta en català? Tot seguit posarem nom a tots aquests estris, exercicis i màquines del gimnàs que utilitzem tan habitualment, però comencem amb alguns errors comuns, els més habituals que ens trobem en el nostre dia a dia al gimnàs. Joan València, el nostre entrenador personal, ens explicarà com fer tots aquests exercicis.
ja no podem més amb la nostra ànima. Quan hem acabat la nostra rutina i sortim destrossats del gimnàs sense poder gairebé ni caminar i l'endemà ens fa mal tot el cos, no direm que tenim agulletes. Aquesta paraula és un castellanisme no adaptat, per tant, el que hem de dir correctament és que tenim cruiximents. Que no t'enganyin, la llengua és un dels músculs més importants del nostre cos i és imprescindible exercitar-la. Si vols que el català estigui tan fort com tu, fes-ho seguint els consells d'aquest vídeo.